Un jove detingut per haver segrestat la seva parella es va precipitar ahir vespre d'un nou pis prop del carrer Aragó de Palma quan intentava fugir de la Guàrdia Civil. Al carrer Maria Canals, prop del carrer Aragó, tots els veïnats comentaven incrèduls la mort del jove de 22 anys d'origen romanès. Va caure des d'un nou pis en intentar fugir de la Guàrdia Civil. Les forces de seguretat acabaven de detenir el jove pels agrés de la seva parella. Ell aprofità un descuit dels agents quan recollien les seves coses i fugia manillat. Ho va fer a través de les terrasses dels patis interiors dels edificis. Arribà al nou pis des d'on es va precipitar al carrer. Bueno, por los vecinos me enteré de que había policía y que había un chico que se pensaban que era primero un ladrón y que se estaba escapando, que estaba esposado. Entonces yo salí y vimos un guardia civil que perseguía a un chico, empezó a saltar por todo lo que es la finca, nos saltó por aquí y todos escaparon. Y se ve que intentó entrar en una casa y no sé si pudo o no pudo, la policía también lo perseguía. Al lloc dels fets s'hi presentaren els serveis sanitaris de l'Ipsalud, però ja no varen poder fer res per salvar-li la vida.